L'escriptor Santiago Espot va presentar dijous a Berga Catalunya Acció a través d'una conferència sota el títol Trencar amb Espanya. Catalunya Acció és un projecte polític que té com a objectiu portar a Catalunya a la independència cap a l'any 2014. L'any 2014 Catalunya ha de tenir la independència. Aquest és el principal objectiu de Catalunya Acció, que segons defineixen els seus membres és un projecte polític que vol portar a Catalunya cap a la independència. L'encarregat de presentar aquest projecte a Berga va ser l'escriptor Santiago Espot, que va parlar davant d'unes 40 persones sota el títol Trencar amb Espanya. Catalunya Acció té un projecte basat en un esperit i un equip humà compromès en la dignitat, el coratge, la llibertat, la justícia, l'esforç i l'excel·lència. Espanya frena les possibilitats de Catalunya i cada any són més els diners dels impostos que es queden a Madrid. Per això Catalunya Acció proposa la independència total i absoluta. Benvinguts de nou a l'espai Diàlegs que avui compartim amb membres de Catalunya Acció. Segurament alguns de vostès ja coneixen aquesta associació. De fet, divendres passat es van presentar oficialment en un acte públic al pavelló de Suècia. Tenen ambiciosos projectes que potser alguns descriuran com a utòpics. Per saber com i quan els portaran a terme, els hem convidat al plató de televisió del Berguedà. Salvador Molins és president de Berguedans per a la Independència, conseller i també un dels fundadors de Catalunya Acció. Benvingut, Salvador. Hola. I també tenim amb nosaltres a Santiago Espot. Ell és empresari i president executiu de Catalunya Acció. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Cal dir també que Santiago Espot té un llarg currículum com a autor de llibres relacionats també amb el tema que avui comentarem: Contra el senequisme polític, Joan Fiveller, model de caràcter, Cap a la independència, i també és coautor d'Independència sobre rodes i Front pel plebiscit per a la independència de Catalunya. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres. Comencem. Portar el nostre país a la independència del Principat de Catalunya pels vols del 2014. Així de contundent és el principal objectiu de Catalunya Acció. Déu-n'hi-do, això és possible? Sí, naturalment que és possible. A veure, nosaltres som gent, els fundadors i la gent que formem part de Catalunya Acció, que majoritàriament acostumem a ser gent que, no som gent que ens guanyem la vida, som gent d'ofici i benefici, som gent o que tenim empresa o que treballem a l'empresa privada, i som gent, per tant, que necessitem treballar sempre amb un pla i necessitem treballar amb una data i amb un objectiu concret per assolir les nostres fites. Això que nosaltres apliquem en el nostre camp professional naturalment s'ha d'aplicar en el camp polític. Per tant, no es pot treballar en política si tu no tens un pla d'acció, perquè no tens res, més val que et quedis a casa si no tens un pla, i has de tenir una data i un objectiu fixat. A partir d'aquí nosaltres hem fixat el 2014, que no és que sigui una data exacta, és a dir, ningú ens podria acusar d'haver-nos equivocat si el nostre objectiu l'assolíssim al 2016, per exemple, no? Sinó que més aviat el que nosaltres diem és que en una dècada, és perfectament factible avui en dia, a inicis del segle XXI, el poder desenvolupar un pla d'acció per poder portar un país a la independència. Segurament, si això ho haguéssim dit fa 100 anys, a l'època d'en Valentí Almirall, ens haguéssim titllat de bojos. Però avui en dia, amb els avenços tecnològics de la humanitat, aquests avenços tecnològics també es traslladen als camps socials. Per exemple, hem de convenir que Lenin, i nosaltres no som bolxevics ni som comunistes, però posem aquest exemple històric, va necessitar més de 25 anys per, diguem-ne, tombar un règim com era el règim tsarista. Aquell mateix règim que va crear Lenin, en 72 hores va caure, només fa 10 anys. Per tant, naturalment, avui en dia és perfectament viable, si es té la determinació, si es tenen els mitjans, les idees i sobretot el coratge de vestir un pla per portar el nostre poble a la independència, perquè entre altres coses no som nosaltres només els que ho advertim, sinó que ara ja, afortunadament, la premsa més cotitzada i la premsa, diguem-ne, de més solvència anglosaxona, com és el Financial Times, com és el New York Times, fins i tot ja està apuntant aquesta via. I esclar, nosaltres viurem uns troglodites, com va apuntar ahir l'editorial del Financial Times, que va
titllar així a l'exèrcit espanyol de troglodites. Catalunya és molt més que això, que viure doncs amb una colla de troglodites. Deixi'm que aclarim una cosa, perquè si ho tinc ben entès, o tal com ho he llegit en els seus tríptics informatius, Catalunya Acció no és un partit polític. Quins són, doncs, els seus mecanismes de treball? Perquè em comentava que sí que el seu àmbit d'acció està en la política. Naturalment, sí, esclar. Sí, és un objectiu polític, està en la política. No és un partit polític, Catalunya Acció. Catalunya Acció, doncs, la seva vocació és la vocació, diguem-ne, d'aglutinar a tots aquells independentistes que veuen que l'únic objectiu per, diguem-ne, la supervivència i perquè Catalunya pugui continuar com una nació amb tots els seus ets i uts, aleshores és la constitució d'un estat, és la independència. Nosaltres, la nostra intenció és aglutinar i il·lusionar aquests independentistes i a partir d'aquí nosaltres ser un punt de referència en el país que ens permeti, entre d'altres coses, marcar l'agenda política del país i a partir d'allà convertir-nos en un contrapoder o un lobby que això ens permeti, com dic, fiscalitzar la nostra classe política, endegar campanyes de sensibilització, endegar campanyes de denúncia, endegar campanyes d'internacionalització del nostre contenciós amb Espanya, etc. Que arriba un moment que s'ha de jugar des de dins del Parlament, ja es veurà si s'ha de jugar des de dins del Parlament, però ara en aquests moments hem de pensar que la política amb més credibilitat només la pots fer des de fora dels partits polítics. I és una cosa que, en fi, que no ens plau dir-ho, no? Però és que ara actualment, després d'aquesta baixada de pantalons que ha fet la nostra classe política amb l'acceptació d'aquest nou estatut, hem de convenir que la credibilitat dels nostres polítics, de la nostra classe política, avui en dia està per terra. Tenim molta més credibilitat davant del poble de Catalunya, aquella gent que tenim ofici i benefici, i no hem viscut mai de la menjadora oficial, que no pas aquells senyors que tota la seva vida professional l'han feta escalfant una cadira al Parlament de Catalunya, a la Diputació o en una alcaldia. D'aquí un moment, si em permet, parlarem precisament d'això, de l'Estatut i del procés que s'ha endegat aquí a Catalunya respecte a l'Estatut, aquest futur Estatut de Catalunya, però permeti'm abans que li faci una pregunta a Salvador Molins, com a berguedà. Berga, el Berguedà, en concret aquesta zona d'aquí, sempre històricament ha tingut vincles amb l'independentisme i, si més no, també amb el nacionalisme. Com neix la idea de portar Catalunya Acció aquí, a la nostra zona? Bé, en realitat el BIC és anterior a Catalunya Acció. O sigui, el BIC és una colla de persones que estimen Catalunya i el seu país i que veuen que no està bé Catalunya, que està subjugada perquè ha de demanar permís per tot, i ha de demanar permís amb un estat que li denega sempre el permís. O sigui, ho podem veure en diferents coses, les eleccions nacionals, ho podem veure amb la llengua, ho podem veure amb els papers de Salamanca, ho podem veure amb milers de coses. I llavors ens hem anat adonant de que a través de contactes que tenim amb d'altres grups nacionals i catalanistes de Barcelona i de tot el territori català, que no tenim lideratge, no tenim persones capacitades o que estimin lo suficientment el país com per posar per sobre dels seus interessos particulars o de les agrupacions polítiques. No hi ha aquestes persones, i ho veiem d'una manera molt clara amb una persona que tenim a prop, que és en Ibarretxe. Ibarretxe és un senyor que és conseqüent, és un senyor que quan se'n va a Suècia o a Cuba o als Estats Units o allà on sigui, et diu que el seu país és un país que va més enllà. En canvi nosaltres tenim un president, havíem tingut un president que se'n anava a Helsinki o allà on fos i li deia que aquest senyor estava dient que li estava molt bé ser una regió espanyola, ho estava dient en paraules clares o mig amagades. El senyor Jordi Pujol em dona a mi la sensació que des de l'estimació del gent que estima en Catalunya sempre ha jugat dos jocs, ha fet veure que estimava el país, però totes les seves actituds han esdevingut un gran estadista per ajudar a Europa i ajudar a Espanya i ofegar Catalunya. I llavors nosaltres, davant de veure que no hi havia cap lideratge,
consideràvem, dèiem, quin dia trobarem un polític que tingui la talla i tal, que sigui això. I això nosaltres n'érem plenament conscients. Aquesta inquietud va portar que molta gent, alguna gent de Berga ens agrupéssim en aquest Vic i sempre estem parlant de gent, això, no vinculada directament amb la política, per tant. No. Empresaris, com ens comentava, gent... No, en aquest grup hi ha, i no hi ha polítics professionals, però hi ha persones que són de Convergència, persones que són d'Esquerra i persones que no són de cap partit. Però no, i fins i tot hi ha alguns càrrecs polítics, però de nivell, no són càrrecs com per exemple un cap de partit, o no són càrrecs així. Llavors, des d'aquesta colla de gent va arribar fa cosa d'un any o més, el senyor Santiago Espot va venir presentant-nos el seu projecte, va venir presentant-nos que ell tenia la determinació d'emprendre aquest camí. És clar, llavors quan se't presenta una persona amb una determinació clara, tu llavors has de veure, l'has d'analitzar, i és el que vam fer, el vam analitzar, li vam contradir, el vam escoltar, i llavors de mica en mica te'n vas adonant de que aquesta persona té un esperit i té una determinació i té unes habilitats que no és que les hi haguis d'acceptar perquè sí, és una cosa que la credibilitat es va fent de mica en mica, i llavors és quan dius, nosaltres com a nivell, com a gent que volem un poble lliure, un poble madur, un poble que sigui capaç de governar-se a si mateix, doncs llavors quan veus això vam arribar a la conclusió de que des de Berga no podem, que és el que ens passa molt als catalans, o sigui, a Catalunya hi ha un pilot de gent que defensen el país, però és com un exèrcit, el símil militar està bé perquè et dona la idea molt clara, és com un exèrcit dispersat que nosaltres mai disparem armes, no, disparem paraules, disparem conceptes, disparem esperit, coses positives, però aquest exèrcit està tan dividit que dispara un cap aquí, l'altre cap allà, l'altre allà, i això no hi ha una coordinació. Per tant, nosaltres vam dir, a nivell, a referent de país, efectivament hem de col·laborar amb aquest projecte. I a nivell de Berguedà, quanta gent podem parlar de xifres? No podem parlar de xifres perquè el procés tampoc les tenim definides, però bàsicament en aquest moment hi ha un pla per arribar a la independència, i en aquest moment la part primera és una part que és molt mediàtica. El que sí us puc dir és que mediàticament a nivell de l'internet, que és la gran gràcia i possibilitat d'avui dia, sense l'internet no podríem fer res, perquè tots els que són diaris, moltes ràdios, moltes televisions són totalment reàcies a qualsevol cosa nova, però el més trist, a qualsevol cosa catalana. O sigui que en realitat hi ha una situació de desgavell polític que provoca que l'ànima del poble català s'estigui ofegant. I llavors això és una baixada en pendent. Quan els polítics fan la porqueria que han fet amb l'Estatut, quan els polítics baixen la seva dignitat política, és tot el país que se'n ressent. Els mestres, les accions culturals, la gent que parla el català i deixa de parlar català, tot va degradant. O sigui, a vegades ens han fet creure que la política era una cosa dolenta, perquè veníem d'un règim que precisament el que pretenia és fer entendre que la política era dolenta. Però penseu una cosa, en l'àmbit polític, perquè en la vida hi ha diferents àmbits, hi ha l'àmbit religiós, l'àmbit personal, l'àmbit familiar, però en l'àmbit polític, la política és super necessària, molt necessària, perquè si no tot es va degradant. Si els polítics, que són els que han de donar l'exemple, fallen com estan fallant, tot baixa. Doncs fem una petita pausa i tornem parlant precisament d'això, d'aquest procés que s'ha obert al nostre país per parlar del futur Estatut de Catalunya. Tornem de seguida. Després d'aquesta petita pausa publicitària, reprenem el diàlegs d'avui en el que ens acompanyen Salvador Molins, president de Berguedans per a la Independència de Catalunya i membre de Catalunya Acció, i el seu president executiu, Santiago Espot. Tots dos, ja ho hem dit, membres de Catalunya Acció, que és l'associació que avui presentem
al diàleg. Hem deixat la conversa en el tema de l'Estatut de Catalunya. Com es veu aquest procés que s'ha endegat durant l'últim any aquí en el nostre país? Com es veu des de Catalunya Acció? A veure, aquest procés estatutari que ha durat 2 anys i que ha culminat amb aquesta, i diguem-ho clarament, aquesta solemne abaixada de pantalons per part de tota la classe política, suposo que aquests dies l'únic partit que falta per afegir-s'hi també s'hi afegirà. Això ha estat en definitiva el final d'un procés. Aquí el que va passar fa 2 anys és que la política estatutària i la política autonomista havia donat de si tot el que podia donar. Esclar, arribava un moment que l'espoli econòmic practicat contra Catalunya és una cosa absolutament insuportable. Els experts, com per exemple són el catedràtic de teoria econòmica, en Ramon Tremosa, ja xifra aproximadament el nostre espoli en 14.700 milions d'euros l'any. Però aquesta situació era una situació absolutament inaguantable. El continuar mantenint aquest règim colonial que patim els catalans a nivell econòmic, a nivell lingüístic, a nivell polític, era una cosa que la nostra classe política veia que això no donava més de si. Aleshores, clar, s'han engiponat aquest nou estatut per aleshores poder tenir 25 anys més de corda per poder continuar aplicant aquesta política fracassada que és la política autonomista. Tot això, com a resultat, el que ha donat és aquesta enredada solemne, perquè la sensació que viu ara Catalunya després d'aquest nou estatut és d'estafa col·lectiva, perquè per aquest viatge no calien tantes alforges, és a dir, per acabar acceptant el 50% de l'IVA o el 50% de l'IRPF no calia fer aquesta comèdia durant 2 anys, i aleshores, esclar, és a dir, ara pretenen que aquest nou estatut d'autonomia, que certifica a més continua amb l'espoli, continua amb la nostra categoria colonial, continua amb tots els mals que ens estan portant a un carreró sense sortida, volen que ara això duri 25 anys més. I Catalunya 25 anys més sota aquest règim no el pot aguantar. Perquè en el seu projecte no hi entra de cap manera una remodelació de l'Estatut de Catalunya? No, nosaltres sempre diem Estatut no, Constitució catalana, és a dir, Catalunya és el poble que va tenir el primer Parlament d'Europa, és el poble que va tenir el primer esbós de Constitució moderna, que era el Codi dels Usatges. Catalunya és un poble amb unes possibilitats que no s'ha de contactar amb un migrat estatut. Les seves ambicions i les seves mires polítiques, vull dir, han d'anar molt més enllà d'aquest tronat estat espanyol. Catalunya ha de tenir el seu objectiu i la seva ambició de constituir el seu estat propi. Nosaltres som una gent que naturalment, vull dir, no juguem a aquest joc de l'estatut ni de la política autonomista. Nosaltres anem més enllà, nosaltres pensem en el futur dels nostres fills. El nostre discurs no és un discurs que ve marcat per la legislatura, per 4 anys. El nostre horitzó no són 4 anys, que sempre és l'horitzó de la nostra classe política, perquè sempre pensen en clau electoral. Si fem això ens reportarà més vots o menys vots. Si fem l'altre, això ens farà tenir més o menys diputats. Nosaltres, com que vivim dels nostres clients, no vivim del sou de diputat, nosaltres podem agafar i podem fer un discurs, diguem-ne, que afecti i que tingui present a les futures generacions de catalans. Perquè, a més, siguem conscients d'una cosa, que això no ens ho diu la nostra classe política. Si Catalunya continua en aquesta situació, d'aquí 25 anys, i això està dit per experts econòmics, els nostres fills amb una formació professional ferma i efectiva hauran d'emigrar, perquè aquí no es podran guanyar la vida, perquè aquí l'únic que podran fer serà muntar un bar de tapes a Lloret de Mar o muntar una botiga de souvenirs a la Costa Brava. Perquè si són grans enginyers, si són grans experts en matemàtiques, si són grans, diguem-ne, experts en noves tecnologies, hauran d'emigrar a Londres, hauran d'emigrar a Berlín, hauran d'emigrar a Miami o hauran d'emigrar a Madrid. Les últimes xifres indiquen que el 80%, això publicat per La Vanguardia no fa pas gaires mesos, el 80% d'enginyers que sortien de telecomunicacions per la Universitat de Barcelona havien d'emigrar a Madrid, perquè això és un desert tecnològic. Això és un desert, vull dir, en quant a innovació. Això és un desert en quant al món, diguem-ne, financer. Això és un desert en quant al món industrial. Ens estem convertint, en definitiva,
amb una mena de balneari amb sol i platja pels jubilats del nord d'Europa, i d'això estem vivint. N'hem fet alguna pinzellada, però quines són les principals traces d'aquest camí que proposa Catalunya Acció? Bé, nosaltres tenim un pla d'actuació. Hi ha fonamentalment 3 fases. La primera fase és una fase que, ja com apuntava en Salvador Molins, es tracta de connectar a tots els independentistes que hi ha pel país i il·lusionar-los amb un nou estil polític. Sobretot un nou estil polític allunyat d'aquell possibilisme i d'aquella cosa que ens caracteritza tant els catalans com és la nostra moral de derrota, perquè nosaltres som un poble d'esclaus, perquè ens han reduït a la categoria de l'esclau Catalunya. Doncs que esclar, abans de sortir a jugar o abans de sortir a lliurar la batalla, ja la donem per perduda abans de començar-la. Naturalment, nosaltres, a través d'un nou estil polític, hem d'aixecar, i de l'exemple, hem d'aixecar la moral de victòria dels independentistes i connectar-los, fer d'aquest exèrcit, que com deia en Salvador Molins està desperdigat, fer-lo, diguem-ne, operatiu. No és el moment que nosaltres ara hem d'anar a convèncer amb aquells que creuen que no és el moment de la independència o que Catalunya no ha d'anar a la consecució d'un estat propi. No, ara prou feina tenim en convèncer i en tornar, diguem-ne, a activar els convençuts. Una vegada nosaltres d'aquesta primera fase la finalitzem amb èxit, podem encarar la segona fase, que la segona fase està amb la constitució de Catalunya Acció com a contrapoder o com a lobby. Què vol dir un contrapoder i un lobby? Vol dir que és un agent, que és un punt de referència o té una carta de naturalesa el suficientment important al país, una força el suficientment important al país com per condicionar l'agenda política del país a través de la fiscalització de l'actuació de la nostra classe política, com deia abans, a través de les campanyes de sensibilització o de denúncia, perquè imagineu-vos, per exemple, ara, en aquests moments, endegar una gran campanya a Catalunya per portar a la cadena COPE als tribunals. Però clar, això qui ho pot fer? La nostra classe política? No, perquè ella ara està pendent si hi haurà pròximes eleccions al mes d'octubre, etc. Bé, llavors a partir d'aquí, vull dir, una vegada constituït com a contrapoder, constituït com a lobby, aleshores nosaltres hem d'endegar el tercer procés, que és la construcció de l'Estat, sentar les bases, anar sentant les bases del que ha de ser el futur estat català. És a dir, començar a dibuixar la imatge motivacional del que ha de ser el futur estat català. Paral·lelament a tot això, hi ha 2 camins que corren paral·lels a tota aquesta actuació, que un és el Fons Econòmic per la Independència i l'altre són les relacions internacionals. El Fons Econòmic per la Independència és obvi, perquè la independència de Catalunya ens l'haurem de pagar els catalans. I nosaltres, per garantir la fiabilitat i la honradesa i, diguem-ne, la puresa del projecte, no podem caure en mans ni de subvencions ni de préstecs bancaris. Vull dir que el Fons Econòmic per la Independència és aquell fons que els catalans hem d'anar, diguem-ne, alimentant i engrandint per poder, diguem-ne, tenir una força important. Per una altra banda, les relacions internacionals, nosaltres som una gent que sabem en el món que vivim i sabem perfectament que avui en dia estem en uns equilibris internacionals que no ens podem pensar que els catalans podem assolir la nostra independència sense tenir present tot el context internacional. Hem de ser el suficientment conscients de que si els catalans volguéssim la independència de forma majoritària, però les grans potències no ens la reconeguessin, nosaltres no tindríem res a fer. Nosaltres el que hem d'aconseguir són aliats a nivell internacional que, diguem-ne, puguin contrarrestar totes aquelles traves, totes aquelles dificultats que ens imposin els nostres enemics amb tot aquest procés de secessió. No és d'estranyar que en les últimes setmanes, des de la premsa anglosaxona i des del món anglosaxó, s'hagin començat a llançar aquests missatges, aquests globus sonda, en definitiva, que apunten a la possibilitat d'una Catalunya independent, que apunten, a més, a una possible balcanització de l'estat espanyol, etc. És a dir, que hem de tenir present que aquest és un factor, és un element, les relacions internacionals, que nosaltres hem de cuidar, que no podem caure en l'error del 1714 i del 1936, perquè si nosaltres no podem bastir
unes aliances a nivell internacional doncs, importants, i tenim capacitat per vestir-les, nosaltres no podrem fer doncs, absolutament res. I no oblidem una cosa, que això són informacions que persones de Catalunya Acció, doncs, que són expertes doncs, en aquest tema, ja han apuntat en més d'una ocasió. El pròxim expedient que hi ha damunt la taula doncs, del Departament d'Estat nord-americà com a zona sensible de balcanització a Europa és l'estat espanyol. Hem d'anar acabant, podríem parlar hores i hores sobre el tema. Abans d'acabar, però, deixi'm que els pregunti, la gent que se senti còmoda en aquest projecte que presenten, que han presentat aquí a Berga fa tot just una setmana, què és el que han de fer? Salvador. Els que se sentin convençuts, el primer que han de fer és una cosa que costa molt als catalans. Seré molt cru, és, bé, primer apuntar-se, o sigui, adherir-se, fer-se socis de Catalunya Acció, i la segona cosa, imprescindible, pagar 50 euros d'entrada i després pagar 10 euros cada mes. Això és el que contribueix, primer de tot, al fons per la independència, aquest fons que ens hem de pagar. Si alguna persona té més diners i creu en el projecte, esclar, aquests diners primer has de tenir la determinació, la il·lusió, l'empenta per veure que el projecte és correcte. Llavors arriba un punt que, malgrat els catalans calculem molt i anem molt justos, molts, però arriba un punt que dius, em sembla que els hi has de posar aquest mínim. El que en té més, naturalment arribarà un punt que quan veurà que la cosa funciona ho farà. Ningú inverteix en un procés que pugui fracassar o que els que el porten no li mereixi confiança. Això seria la primera cosa, que és com molt materialista. L'altra és, la segona altra cosa que és molt important, és bàsica, és fer créixer el projecte, o sigui, explicar-lo i animar a les persones que ell coneix, que són catalanistes, independentistes, a que s'assumin al projecte. És el que en diem la taca d'oli. O sigui, aquesta és la segona cosa, que és molt més important que la dels diners. Però he posat primer la dels diners perquè els catalans en aquest aspecte som molt sensibles, i potser els berguedans també, que representa que fer aquesta determinació ha d'anar acompanyada innotablement de la butxaca. I, senyor Santiago Espot, quina garantia poden donar des de Catalunya Acció a la gent que realment tingui ganes de prendre aquesta determinació i, per tant, que sàpiga que aquests diners aniran realment per aquest fons per a la independència? Home, a veure, nosaltres som una gent que la nostra trajectòria, doncs, com repeteixo, nosaltres no vivim d'això. La benzina per pujar a Berga doncs me l'he pagada jo, els peatges me'ls he pagat jo, i aleshores, bé, nosaltres som una gent que vivim de la nostra feina i que, repeteixo, tenim una trajectòria gens vinculada doncs, a los presupuestos generales del Estado, ni als pressupostos generals de la Generalitat, ni coses d'aquestes. Per tant, vull dir, els diners van per això, doncs perquè així ho acredita la nostra trajectòria personal i política. Una vegada dit això, han de tenir present les persones que ens escolten i les persones doncs, que puguin estar interessades en aquest projecte, que bé, primer de tot poden entrar a la nostra web, que és www.catalunyaacció.org, Catalunyaacció, repeteixo, .org. Allà poden tenir doncs, una informació doncs, més extensa dels nostres actes, poden seguir a més doncs, filmacions de conferències doncs, que s'han fet, d'entrevistes per la ràdio. Aquesta entrevista segurament serà penjada també doncs, a la web de Catalunya Acció, i a partir d'allà doncs, ens poden doncs, connectar sense cap tipus de problema, via correu electrònic, i nosaltres doncs, després via telefònica, doncs, donant la cara, doncs, tenim entrevistes personals doncs, amb les persones interessades. Però que quedi clar una cosa, l'objectiu de Catalunya Acció és únic i innegociable, és portar aquest poble a la seva independència. Aquí nosaltres no fem cap política especulativa amb un estatut, amb un concert econòmic, amb unes eleccions, amb una política doncs, confederal, autonomista, etc, perquè entre altres coses això del federalisme és una enganyifa, perquè el federalisme és com el matrimoni. Vull dir, els dos s'han de voler casar, i a mi que em digui alguna persona que m'escolti que em presenti un només federalista a l'estat espanyol, tret de Catalunya, un només, perquè els espanyols amb això no tenen ni l'excepció que confirma la regla, perquè no en tenen ni un de federalista. Per tant, la
política federalista és una autèntica fal·làcia. Catalunya Acció té aquest objectiu. Catalunya Acció no li importa ni les dretes ni les esquerres, és a dir, és una cosa que en tot cas això vindrà després. Si un se sent més de dretes, fantàstic; si un se sent més d'esquerres, meravellós; i si un se sent més d'una tendència o d'una altra, no hi ha cap problema, sempre i quan tinguem present que l'objectiu del nostre poble i l'objectiu de Catalunya Acció ha de ser l'assolir la consecució d'un estat propi. I també hem de tenir present una cosa: clar que ens fan falta els catalans, perquè nosaltres tenim un objectiu, tenim una determinació, tenim una il·lusió i tenim la vocació de fer-ho, però naturalment necessitem a tots els catalans per una simple raó: perquè ells són Catalunya. Doncs Santiago Espot i Salvador Molins, moltíssimes gràcies per haver-nos-ho vingut a explicar, i els convidem, esperem que properament, perquè ens continuïn parlant d'aquests projectes. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ahir l'editorial del Financial Times, que va titllar així a l'exèrcit espanyol de troglodites, Catalunya és molt més que això, que viure amb una colla de troglodites. Deixi'm que aclarim una cosa, perquè si ho tinc ben entès, o tal com ho he llegit en els seus tríptics informatius, Catalunya Acció no és un partit polític. Quins són, doncs, els seus mecanismes de treball? Perquè em comentava que sí que el seu àmbit d'acció està en la política. Naturalment, sí, esclar. Sí, és un objectiu polític, està en la política. No és un partit polític, Catalunya Acció. Catalunya Acció, la seva vocació és la vocació, diguem-ne, d'aglutinar a tots aquells independentistes que veuen que l'únic objectiu per, diguem-ne, la supervivència i perquè Catalunya pugui continuar com una nació amb tots els seus ets i uts, aleshores és la constitució d'un estat, és la independència. Nosaltres, la nostra intenció és aglutinar i il·lusionar aquests independentistes, i a partir d'aquí nosaltres ser un punt de referència en el país que ens permeti, entre d'altres coses, marcar l'agenda política del país, i a partir d'allà, inicis del segle XXI, el poder desenvolupar un pla d'acció per poder portar un país a la independència. Segurament, si això ho haguéssim dit fa 100 anys, a l'època d'en Valentí Almirall, ens haguéssim titllat de bojos, però avui en dia, amb els avenços tecnològics de la humanitat, aquests avenços tecnològics també es traslladen als camps socials. Per exemple, hem de convenir que Lenin, i nosaltres no som bolxevics ni som comunistes, però posem aquest exemple històric, va necessitar més de 25 anys per, diguem-ne, tombar un règim com era el règim tsarista. Aquell mateix règim que va crear Lenin, en 72 hores va caure, només fa 10 anys. Per tant, naturalment, avui en dia és perfectament viable, si es té la determinació, si els tenen els mitjans, les idees i sobretot el coratge de vestir un pla per portar el nostre poble a la independència, perquè, entre altres coses, no som nosaltres només els que ho advertim, sinó que ara ja, afortunadament, la premsa més cotitzada i la premsa, diguem-ne, de més solvència anglosaxona, com és el Financial Times, com és el New York Times, fins i tot ja està apuntant aquesta via. I, esclar, nosaltres viure amb uns troglodites, com va apuntar. L'escriptor Santiago Espot va presentar dijous a Berga Catalunya Acció a través d'una conferència sota el títol Trencar amb Espanya. Catalunya Acció és un projecte polític que té com a objectiu portar a Catalunya a la independència cap a l'any 2014. L'any 2014 Catalunya ha de tenir la independència. Aquest és el principal objectiu de Catalunya Acció, que, segons defineixen els seus membres, és un projecte polític que vol portar a Catalunya cap a la independència. L'encarregat de presentar aquest projecte a Berga va ser l'escriptor Santiago Espot, que va parlar davant d'unes 40 persones sota el títol Trencar amb Espanya. Catalunya Acció té un projecte basat en un esperit i un equip humà compromès en la dignitat, el coratge, la llibertat, la justícia, l'esforç i l'excel·lència. Espanya frena les possibilitats de Catalunya i cada any són més els diners dels impostos que es queden a Madrid. Per això Catalunya Acció proposa la independència total i absoluta.
Comencem. Portar el nostre país a la independència del Principat de Catalunya pels vols del 2014. Així de contundent és el principal objectiu de Catalunya Acció. Déu-n'hi-do, això és possible? Sí, naturalment que és possible. A veure, nosaltres som gent, els fundadors i la gent que formem part de Catalunya Acció, que majoritàriament acostumem a ser gent que, no som gent que ens guanyem la vida, som gent d'ofici i benefici, som gent o que tenim empresa o que treballem a l'empresa privada, i som gent, per tant, que necessitem treballar sempre amb un pla i necessitem treballar amb una data i amb un objectiu concret per assolir les nostres fites. Això que nosaltres apliquem en el nostre camp professional naturalment s'ha d'aplicar en el camp polític. Per tant, no es pot treballar en política si tu no tens un pla d'acció, perquè no tens res, més val que et quedis a casa si no tens un pla, i has de tenir una data i un objectiu fixat. A partir d'aquí nosaltres hem fixat el 2014, que no és que sigui una data exacta, és a dir, ningú ens podria acusar d'haver-nos equivocat si el nostre objectiu l'assolíssim al 2016, per exemple, no? Sinó que més aviat el que nosaltres diem és que en una dècada, és perfectament factible avui en dia Benvinguts de nou a l'Espai Diàlegs, que avui compartim amb membres de Catalunya Acció. Segurament alguns de vostès ja coneixen aquesta associació. De fet, divendres passat es van presentar oficialment en un acte públic al pavelló de Suècia. Tenen ambiciosos projectes que potser alguns descriuran com a utòpics. Per saber com i quan els portaran a terme, els hem convidat al plató de Televisió del Berguedà. Salvador Molins és president de Berguedans per a la Independència, conseller i també un dels fundadors de Catalunya Acció. Benvingut, Salvador. Hola. I també tenim amb nosaltres a Santiago Espot. Ell és empresari i president executiu de Catalunya Acció. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Cal dir també que Santiago Espot té un llarg currículum com a autor de llibres relacionats també amb el tema que avui comentarem: Contra el senequisme polític, Joan Fiveller, model de caràcter, Cap a la independència, i també és coautor d'Independència sobre rodes i Front pel plebiscit per a la independència de Catalunya. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació.